jo cobre com a portaveu adjunt una quantitat que són més o menys nets 3.400, dels quals me queda 2.200 perquè la carta financera del meu partit diu que jo he de cobrar el mateix que cobrava en el treball anterior. Jo soc funcionari de grup A, nivell 24, complement específic 42, y me toquen 2.200 euros. Y la resta la dona a la meva organización que no té finançadors privats. Y yo creo que es muy interesante traer a profesionales y a expertos en la materia que vengan a explicarle a los grupos parlamentarios iniciativas que se están llevando en todo el Estado español, propuestas para luchar contra un problema que lideramos en el Estado español, que es el tema del fracaso escolar. Si todas las comunidades autónomas que están por debajo de la media piden que a costa del Estado, sin tocar el sistema de financiación, es decir, sin tocar las que están por encima de la media, se solucione su problemita para igualarlos a la media, el déficit del Estado se dispara. Esto está muy bien visto con los anteojos de la Comunidad Valenciana, pero es que formamos parte de España. Y bueno, la Fórmula 1, tenemos un circuito maravilloso en Cheste, donde se podía haber hecho esta prueba, sin los costes anuales que implica montar y desmontar ese circuito y las molestias a todos los vecinos, que también son importantes. Que se hable de creación de empleo para 2, 3, 4 días de que pueda haber más gente o que puedan estar los hoteles llenos 2 días, pues habría que sopesar la rentabilidad real del dinero invertido y los beneficios recogidos. Hola, molt bona nit. Són imatges d'eixe Raonem del 26 de juny, l'últim Raonem que vam fer així. Vam parlar de salaris dels polítics, vam parlar de la situació econòmica de la Generalitat, vam parlar de moltíssimes coses. Han passat 2 mesos i avui iniciem de nou esta temporada en aquest espai que Levante Televisió vol dedicar setmanalment al debat polític, a l'intercanvi d'idees amb tots els grups polítics presents a les Corts, com sempre, amb aquesta idea de pluralitat que tenim actualment també a les Corts Valencianes. I avui comencem el programa Raonem amb un convidat molt especial que ara passaré a presentar. Abans, però, vull recordar-vos que podeu seguir el programa, a més de per la televisió, per el nostre canal en directe d'internet, www.levantetv.es, i també a través de Twitter en aquests debats paral·lels que es solen produir en aquests programes, mitjançant el hashtag Raonem. D'ací envia una forta salutació als nostres Raonem fans que han estat 2 mesos sense programa i que segur avui disfrutaran i molt amb la presència del nostre convidat, que segur que té moltíssimes coses importants a dir-nos en esta nit, i és el vicepresident del Consell, José Ciscar. José Ciscar Bolufer, professió advocat, Partit Popular, càrrecs vicepresident del Consell i conseller de la Presidència. Ha sigut alcalde de Teulada entre 1999 i 2009, també delegat del Consell a Alacant entre 2009 i 2011. Molt bona nit, senyor Ciscar. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Hola, molt bona nit. Gràcies a vosaltres. També ens acompanyen esta nit en esta taula de debat el cap d'informatius de la cadena SER, Bernardo Guzmán. Molt bona nit, Bernardo Guzmán. Bona nit, Isa. Moltíssimes gràcies també a Santiago Pacheco, responsable de política de la cadena COPE. Moltíssimes gràcies. I també al director de Levante Televisió, a Francesc Piera. Molt bona nit, Paco. Bona nit. Senyor Ciscar, avui el conseller Vela manifestava que es trobava en un desig informatiu que vislumbrava el principi del fi de la crisi, amb les dades de l'atur que just coneixem avui amb la situació i altres factors econòmics, com hem estat parlant al llarg d'aquest estiu del deute de la Generalitat. Comparteix aquesta opinió? Bueno, el que no cap dubte és que estem en una situació que és molt complicada, que ja veníem anunciant que l'any 2012 anava a ser un any molt complicat. De fet, el govern central, quan va fer els pressupostos del 2012, ja partia d'una recessió del menys 1,7%. També des del govern central alguns ministres ja van dir en el seu moment que en el 2012 no es podria crear ocupació, més bé al contrari. És un moment també molt complicat perquè estem exigint molts esforços als ciutadans, però des del convenciment que aquests esforços van a donar fruit i que l'any que ve per aquestes fetges, quan tornem a parlar, la situació, estic convençut, va ser sensiblement millor a la que tenim en aquests moments. Sí, bona nit, senyor Ciscar. Jo el que m'estic preguntant aquests dies, perquè sempre estan parlant vostès d'una situació en aquests moments molt crítica, ho estan reconeguent, estan prenent mesures, però totes les mesures és a base de més endeudament. Són ajudes del govern, renovació d'efectes bancaris, pagaments a proveïdors, però també, lògicament, que hi ha que tornar.
jo me pregunte si la solució del curt termini pot hipotecar les futures generacions, si, diguem, és assumible per als pròxims anys. Ja sé que estem ara en què passa demà, però clar, a mi m'agradaria anar un poc més enllà, perquè les solucions totes passen per endeudar-se en també un percentatge també d'interessos prou alt, perquè el mercat ho està exigint, i estic molt preocupat també per aquest mig i llarg termini. Bueno, tots estem preocupats per aquest mig i llarg termini i de fet estem treballant per a que les condicions en el mig i llarg termini i també en el més curt plaç siguin més beneficioses. Jo el que sí que voldria apuntar és que no sempre en tot això que tu apuntaves estem endeudant-nos, és a dir, en molts casos, en la gran majoria dels casos, estem substituint una deuda que ja tenim per altra en condicions que són millor. Quan nosaltres volem acudir al Fons de Liquiditat Autonòmica per atendre venciments de deute, estem substituint una deuda per una altra. Quan en el pla de pagaments a proveïdors entrem en la línia LICO de l'Estat, estem substituint deuda a proveïdors a deuda a una entitat financera de l'Estat. I tinc que dir que en els dos casos, tant en la línia ICO com quan estem en el Fons de Liquiditat Autonòmica, en millors condicions que si tinguérem que eixir al mercat financer a intentar traure aquests recursos financers que necessitem, perquè sí que és cert que l'Estat a les comunitats autònomes el que fa en el Fons de Liquiditat Autonòmica és que nosaltres puguem accedir al crèdit en moltes millors condicions. De la mateixa manera, jo crec que això és un símil que podem aprofitar, que estem demanant que el Banc Central Europeu compre deuda als estats perifèrics, als estats que tenen problemes, com és el cas d'Espanya, per a que tinguem que pagar menys interessos. El Fons de Liquiditat Autonòmica pel conjunt de les comunitats autònomes, no oblidem que el problema de liquiditat és un problema de totes les comunitats autònomes, el que ens reporta és que ens podem financiar a un interès millor que el del mercat financer, tindre uns diners més barats. Sí, volviendo a la intervención del conseller Vela esta mañana, él también hablaba de que después de todo lo que se ha hecho ha llegado el momento de también tomar medidas de estímulo de la economía. Tampoco ha avanzado demasiadas, es verdad que llevamos mucho tiempo hablando de recortes, etcétera. La primera pregunta sería si pudiera avanzar alguna y la segunda, incluso para las medidas de estímulo de la economía, efectivamente hace falta un dinero que aparentemente la situación de la caja es tan mala que prácticamente está para tapar agujeros, ¿no? Y ya no da tampoco para esas medidas de estímulo. Sí, la veritat és que negaríem la realitat si no admitirem que en l'actual situació econòmica el destinar incentius, estímuls a l'economia costa molt més. De totes maneres, sí que és cert que en els pressupostos del 2012 ja n'hi ha uns xocotets apartats, una sèrie d'incentius, el pla d'ocupació juvenil, que està destinant-se diners. El cert és que en la Comunitat Valenciana és la comunitat espanyola que més baixa la desocupació juvenil. No vaig dir que siga necessàriament per este pla, però segur que ajuda. N'hi ha tot un programa d'incentius als nostres sectors econòmics que va presentar no fa molt el president, també està en marxa. Altres mesures és cert que són incentius i no costen diners, com és la llei dels emprenedors, on permetim que es puga obrir immediatament un negoci, que es puga tindre la llicència d'apertura en el moment en què presentes en l'Ajuntament la documentació, on es suprimeixen 41 taxes autonòmiques per a aquestes empreses de nova instal·lació durant l'any 2012 i l'any 2013, i altres mesures d'estímul. Vindran altres mesures, altres incentius, però estos ja vaig deixar-los per a que siga el president quan en el debat de política general puga anunciar alguna cosa al respecte. Sí, jo per tancar també el tema del Fons de Liquiditat Autonòmic que estem comentant, perquè em queden dos dubtes que no ha acabat mai de resoldre. Un és doble, és si necessitem en aquest moment 3.500, 4.500 milions, perquè les xifres s'han barallat, i si estos són els diners suficients per a, diguem, resoldre el que es pugui resoldre en el Fons de Liquiditat Autonòmic, o si és una primera etapa i se pensa que pot haver una altra, això per una part, i per una altra part, a quin preu? Perquè vostè ha dit que efectivament anar als mercats és més car. En aquest moment dona la sensació que en els mercats probablement no ens els donaríem, ni a esta comunitat ni a moltes més. Aquests diners, o serien a un preu absolutament inassumible. Però bé,
si com dia Bernardo, en certa manera, canvien deute per deute, vull dir, aquests diners són més barats que els que estem pagant ara en el deute que tenim a llarg termini, que es va demanar fa 10 anys, fa 5 anys, fa 6 anys. Vull dir, realment ahir va haver diferència. Sí, efectivament. Nosaltres tenim que partir de la premissa de que per a cobrir venciments de deuda i per a poder col·locar la deuda que tenim autoritzada per l'Estat, que és un capítol del nostre pressupost d'ingressos, tindrien que acudir a aquests mercats financers. Nosaltres, en el fons de liquiditat, el que aconseguim són uns interessos que són més beneficiosos, menys cars que els que estan en els mercats actualment. Ens podrien financiar. La veritat és que fora del fons de liquiditat ens podrien financiar, però seria a un preu que no ens podem permetre el luxe de pagar-lo. Si són suficients, els 3.500 milions d'euros són suficients per en l'any 2012 nosaltres poder complir en l'objectiu del dèficit, que és el gran repte que tenim i que estic convençut que anem a aconseguir. Nosaltres necessitem, les xifres són molt senzilles, 1.500 milions d'euros per a la deuda que, com dia abans, tenim autoritzat, que forma part del capítol d'ingressos del nostre pressupost i que necessitem per a fer executiu al màxim aquest pressupost. En concret, són 1.535 milions d'euros i necessitem 2.000 milions d'euros, no arriba a 2.000 milions d'euros, està sobre els 1.900 milions d'euros per a venciments de deute que tenim des d'ara fins el dia 31 de desembre i que són préstecs o endeudaments en distintes entitats, i el que volem fer és, com deia abans, refundir-ho tot en el fons, pagar tot a un mateix interès que repetisc, que insistisc, més beneficiós sempre que el que estem pagant ara a les comunitats autònomes. Jo, en qualsevol cas, quasi insistís que, clar, s'està un poquet en aquest curt termini, però en un deute que el que fa és que tenim més gastos que ingressos. Hi ha un problema, perquè parlem molt dels gastos, de retallar els gastos, dels ajustos, però, clar, tenim un problema molt greu d'ingressos. Però per no tornar ahí, ja sé que és un tema cridanari estos dies, però tinc la sensació que va anar inclús a més, perquè vostè ho dia, i és de veres. A mi me dona molta ràbia que a voltes a soles es parle de la Comunitat Valenciana, aunque tenim llastimosament motius per a parlar, però la situació en general és molt greu de totes les autonomies. Això s'està evidenciant a lo llarg d'aquestes últimes setmanes i hi ha moltes persones que s'estan qüestionant, diguem, l'actual model autonòmic. Que conste, i vaig per davant, que jo soc un defensor i crec que hem crescut molt en aquest país gràcies al sistema autonòmic, aunque s'han comès excessos. Però sí que trobe, i no sé si coincidís vostè, que hi ha forces importants, moviments, corrents d'opinió en aquest sentit, inclús des de l'àmbit europeu, una pressió, una recentralització. Vostè pensa que es pot anar endavant, que es pot replantear inclús algunes de les competències que tenim actualment les autonomies? Jo crec que és cert que el model autonòmic a l'estat espanyol li ha reportat moltíssims beneficis, moltíssims més beneficis que inconvenients. Jo penso que el model autonòmic va continuar conforme està ara, no va haver modificacions de competències. Una altra cosa és que entre tots estudiem i evitem duplicitats, evitem solapaments, perquè al final això són estalvis molt necessaris. I el que està passant és que en aquests moments efectivament els ingressos han caigut d'una manera brutal per la crisi econòmica. En la Comunitat Valenciana, en la Generalitat Valenciana, entre el 2009 i el 2011 han caigut els ingressos un 20%. Clar, un 20% estem parlant de més de 2.000 milions d'euros. Són xifres astronòmiques i molt necessàries per al nostre funcionament. El concepte recaudatori més important després del finançament autonòmic, no d'esta comunitat, de qualsevol comunitat autònoma, és l'impost de transmissions patrimonials. El que paguem si comprem una vivenda, si comprem qualsevol immoble, si comprem un cotxe, quan no pagues IVA. Per aquest impost, en l'any 2006, la Generalitat recaudava 2.600 milions d'euros. En l'any 2011 ha recaudat 700 milions d'euros, quasi 2.000 milions d'euros menys. En canvi, durant tots aquests anys, la població s'ha incrementat, la sanitat és més cara perquè n'hi ha més població i perquè donem més serveis, l'educació, el cost s'ha incrementat perquè n'hi ha més població escolar, en aquest curs es comença a baixar, en el curs que es comença el divendres, però fins ara la població escolar ha anat incrementant
I bueno, això és el gran problema. El problema que tenim ara a les comunitats autònomes és la caiguda tan brutal dels ingressos. I el que tenim que fer, i jo sempre dic en aquest sentit que a banda d'una necessitat és una oportunitat, és fer una administració com la que vol fer i està treballant i està aconseguint el president Fabra, que siga més sostenible, on optimitzen recursos, siga més eficaç, siga més austera, puguem resistir millor quan arribi en el futur un altre moment de crisi, perquè que ningú tinga dubtes, nosaltres anem a eixir d'esta crisi i vindrà una altra crisi, això és algo cíclic, doncs que en aquest moment l'administració estigui millor preparada per a resistir-ho, que siga una administració, i això penso que és molt important, que doni més espai, que deixi més espai a la societat civil, que la societat tingui més responsabilitat, que l'administració no trate d'abarcar molts àmbits que fins ara ha estat o està abarcant, que siga una administració que prioritza la cultura de l'incentiu davant la cultura de la subvenció, és a dir, no donar diners públics a fondo perdut, sinó diners públics a canvi de resultats i, en definitiva, una administració en què no es gaste més de lo que s'ingressa. D'ahir moltíssimes de les mesures que estem prenent per aconseguir aquest objectiu. Però vostè al principi de la intervenció dia també que no es solapen competències, que hi ha una major coordinació entre autonomies, però clar, el panorama polític d'Espanya és molt complex, perquè hi ha comunitats governades pel PP, governades per el PSOE, està el tema de Catalunya, tenim unes eleccions ara en octubre en el País Basc i Galícia que poden canviar el panorama, i jo crec que això complica també el que hi hagi una coordinació. Jo crec que és prou evident, i la impressió que estem donant en general, inclús a nivell europeu i mundial, és un poquet que ninguna autonomia està disposada al final a entrar en aquestes mesures, no? I a lo millor això és el que retroalimenta més aquest discurs centralista. Sí, evidentment el que no ajuda és la posició que en aquest moment estan tenint algunes comunitats autònomes. La prioritat és eixir de la crisi per a la comunitat valenciana i per a la resta de les comunitats d'Espanya, i aquest té que ser l'objectiu prioritari. Jo quan parlava d'evitar els solapaments, el que vull dir és que no restar ninguna competència a ninguna administració, simplement que es complisca el principi d'una administració, una competència, que no... Vicepresident, es parla d'això, tinguérem així fa un any, me'n recorda Alfonso Rus, el tema de les diputacions, i les diputacions en 3 mesos varen passar de pràcticament desaparèixer, es parlava, a tindre més competències. Al final pareix que se parla molt però no es tanca el tema. En aquests moments el govern d'Espanya, perquè això té que ser una iniciativa del govern d'Espanya, està treballant en una reforma de l'administració pública, des dels ajuntaments fins a les autonomies, per evitar precisament totes aquestes duplicitats. I és un compromís del president del govern traure endavant aquesta reforma este mateix any, com és un compromís també del president del govern, i això és una cosa que incidirà també en totes les comunitats autònomes, el de tindre en Espanya un mercat únic per ser més competitius econòmicament, no que en cada comunitat autònoma tingués unes regles distintes i en funció de en quina vulguis invertir tingués que complir uns requisits o uns altres. Tot això està treballant-se i aquestes reformes dins d'aquest any, i és un compromís, repetit, del president del govern, van a veure la llum. Lo que pasa es que usted cita las reformas del presidente Rajoy para este año. Yo no digo que no se vayan a hacer, pero yo sí que creo que hay una sensación un poquito en la calle de que la situación está dura para todos los ciudadanos, que la gente lo está pasando realmente mal. Bueno, por supuesto que quien más, quien menos. Algunos de los recortes puestos en marcha, pues más directa o más indirectamente le afectan. Me da la sensación de que todo esto que está usted hablando, no solapar, va más lento de lo que la crisis requiere, ¿no? De lo que la situación del momento y el sufrimiento de los ciudadanos requiere. Sí, però hem de tindre en compte que tot això passa per reformes legals. El govern porta 8 mesos, ha fet ja moltíssimes reformes i té moltes avançades altres reformes. A tots ens agradaria que anara més ràpid, però la tramitació d'una llei, tant la tramitació quan la llei està en l'àmbit del govern com quan té que fer tot el camí parlamentari, és la que és, hi ha uns plaços i uns requisits que es tenen que complir. Jo penso que en un any de govern, així en Espanya, van a prendre's més mesures i van a fer-se més reformes que mai s'havien fet en aquest aspecte. Se n'han fet moltes. Tal vegada és veritat que el dia a dia porta a prioritzar altres coses,
però aquí estan parlant des d'una reforma laboral fins a una reforma financera que està fent-se, una reforma de l'administració pública i moltes mesures d'ajuda a les comunitats autònomes, com va ser el pla de pagaments a proveïdors, les línies ICO, com és ara el fons de liquiditat, perquè no oblidem que tot això al final són diners que acaben en l'economia real, que acaben en les empreses. El pla de pagaments a proveïdors en aquesta comunitat ha suposat injectar a les nostres empreses més de 4.000 milions d'euros, que es diu molt prompte. Vale que era deuda de l'administració, però que l'administració tenia molt difícil fer front en el curt plaç. Vull dir que mesures estan prenent-se, unes són més fàcils, altres són més complicades, són més complexes, però al final van arribar totes, perquè és veritat que si no fem les reformes necessàries, i la crisi és també en aquest sentit un moment d'oportunitat, no podrem eixir d'esta situació. Però pensa que el govern això ho té molt clar, i encara que moltes de les mesures són impopulars i exigeixen, com bé has dit, molts sacrificis per als ciutadans, són sacrificis necessaris per poder eixir de la crisi. I com de populars són dintre del propi equip de la Generalitat aquestes mesures, 73 mesures d'austeritat, el tema del low cost que vam estar explicant la setmana passada, els menús de 20 euros, això suposa que tampoc molt popular no serà dintre de l'administració. Sí, perquè nosaltres som conscients de que si estem exigint molts sacrificis als ciutadans, nosaltres som els primers que tenim que apretar-nos el cinturó. Jo dine molts dies menús no de 20 euros, de 10 euros, de 8 euros, de menys inclús en les Corts, i no passa res, i podem fer-ho perfectament. S'ha reduït un 50% el parc de vehicles oficials i no passa res, ens apanyem perfectament. I viatjar en classe turista, tots hem viatjat en classe turista, no passa absolutament res. Tal vegada són mesures que inclús antes es tenien que haver pres. Bé, no, són gestos importants, però al final miràvem, a més s'havia fet públic les xifres de l'any passat, ens hem gastat 15.900 milions, n'hem ingressat 9.200. Aquesta reducció de l'administració que parlaven, que tal vegada en la Comunitat Valenciana, no sé si el que més transcendeix són els ERES que estan prenent, el refer totes les empreses públiques en els ERES, en el cost laboral importantíssim que tenen. Realment és suficient, realment això és prou significatiu, perquè evidentment els gestos del low cost, els gestos del Consell són importantíssims, penso jo, de cara a la gent, perquè la gent ha de veure que els seus dirigents tenen trellat, no se'n van a dinar per 100 euros mentre ells estan, però no tenen una significació econòmica espectacular en el pressupost, no? Estem parlant quasi de reduir a la meitat, perquè una altra cosa és anem a recaudar més, que s'ha fet, però anem a recaudar més, dona per lo que dona, i jo crec que ja no dona per molt més, com tot el món sap. Llavors ara anem a gastar menys, no? Passar pràcticament a gastar la meitat. Jo, en primer lloc, m'agradaria fer una puntualització, que és que les informacions que s'han donat respecte a que si hem gastat 6.648 milions més de lo que hem ingressat, si hem tingut 6.648 milions d'euros de dèficit pressupostari, és una informació que no és certa. Estem parlant d'algo que era el resultat patrimonial, econòmic patrimonial, que no té res a veure en el resultat pressupostari, és a dir, no és el que s'ingressa i el que es gasta. Ens ocorreix a tots que la comptabilitat, i sobretot la comptabilitat pública, és per a experts, i de vegades ens perdem en les xifres, però sí vull dir que si nosaltres haguem gastat en el 2011 6.648 milions d'euros més de lo que hem ingressat, nosaltres estaríem com a comunitat autònoma ja desapareguts. Absolutament. Això no és real. I ja en l'altra part de la pregunta o de la reflexió, que està molt bé, és veritat, són gestos que n'hi ha que fer, i els ahorros substancials no venen d'ahir. Nosaltres el que hem fet és, en un any, en l'últim any comptat des d'agost a agost del 2011, nosaltres hem ahorrat més de 2.000 milions d'euros ja. 1.000 milions d'euros ja en el pressupost del 2012 respecte del pressupost del 2011, 1.000 milions d'euros menys que anaven en el pressupost, però és que en totes les mesures d'austeritat que hem anat prenent, i són moltíssimes, estem parlant d'ahorros efectius d'altres 1.000 milions d'euros, i fins a final d'any aconseguirem molt més ahorros. Nosaltres som optimistes en el tema de la consecució de l'objectiu del dèficit. El 1,5 enguany serà difícil, però hi tenim que fer esforços addicionals pressupostaris,
per a l'any que ve el 0,7% i el 2014 el 0% de dèficit. És que no tenim altre camí i d'aquesta manera és com aconseguirem tindre una administració que siga sostenible. Però evidentment aquestes xocotetes coses són necessàries, són importants, com dia abans, perquè nosaltres tenim que apretar-nos també el cinturó quan estem demanant als ciutadans sacrificis que són molt importants, però és evident que els ahorros importants, els estalvis importants venen d'altres mesures. Parlant d'estalvis importants i de plans que vostès han presentat públicament, inclús front al govern central, com a garantia de que estan seguint la recta fixada. Una de les partides més grans que vostès s'havien compromesos era el canvi d'una part del model sanitari. Ha hagut ahir, a lo llarg dels últims mesos, moltíssimes declaracions, des del meu punt de vista certes contradiccions, diferències inclús a nivell tècnic, i estem ja en setembre, ha passat l'estiu, estem en setembre i per tant de la recta final de l'any, i encara no es coneix aquest model del que s'havia promès que anava a suposar una quantitat importantíssima, un percentatge molt important del compromís del govern valencià. Pot ja dir si aquest model, o en la varietat que siga, definitivament va eixir endavant, quan i quina seria un poc la fórmula finalment elegida? Estic parlant, per al coneixement dels telespectadors, fonamentalment de serveis que es donen en hospitals i que serien agrupar de qüestió de neteja, de dinars, de manteniments, que ja fan empreses privades, però havia plantejat de fer un pool que tenia una certa complexitat tècnica. D'això mos pot comentar alguna cosa? Sí, en primer lloc dir o puntualitzar que molts dels ahorros que estan en el pla de reequilibri i que tenen que veure en la sanitat no formen part del model, són mesures que ja van implementant-se. En quant al model, és cert que té moltíssima complexitat. En aquests moments està encara treballant-se minuciosament i molt prompte, dins d'este mes de setembre, com ja vaig dir en alguna roda de premsa del Consell, anem a presentar ja públicament el que són les grans línies o les línies definitòries, que d'alguna manera ja hem anat avançant. Com bé tu dies, es tracta d'aplicar economies d'escala per a poder reduir o per a obtenir estalvis que avui no tenim. En tot aquest procés d'externalització, de prestació de serveis, el que hem dit sempre i vull reiterar és que el personal sanitari, el personal mèdic i sanitari, continuarà depenent de l'Agència Valenciana de Salut, és a dir, no estem parlant d'un model concessional, el que es sol dir el model Alzira, per a la resta. Per a la resta el que estem parlant són d'aplicar economies d'escala en unes externalitzacions que són importants, en unes mesures d'optimització, perquè al final, i això és molt important que els nostres oients ho sàpien, en Espanya, en el 2011, es va gastar en sanitat 15.000 milions d'euros més de lo que els pressupostos de les comunitats autònomes dient que destinaven a sanitat, perquè han caigut els ingressos d'una manera molt gran, com dèiem abans, i nosaltres tenim que fer el sistema racional i sostenible, i podem fer-ho. Afortunadament podem canviar qüestions en la gestió que sense rebaixar qualitat el que van a fer és que puguem obtindre estalvis importants. Però el que jo vull deixar també molt clar és que després cada ciutadà d'esta comunitat seguirà tenint els mateixos metges, els mateixos hospitals, els mateixos centres de salut. El ciutadà no va notar absolutament ningú canvi, i per a ells la sanitat serà gratuïta, serà universal, serà de qualitat i serà pública, no deixarà mai de ser pública. En conseqüència, tot el que ara tenen, siga prevenció, siga diagnòstic, siga tractament, siga rehabilitació, siga el que siga, va continuar igual que antes. Ells no van a notar absolutament ninguna diferència. Gratuïta si no eres un immigrant sense papers, no? Perquè això ja ha passat a l'oblit. I que, per cert, aquest tema, jo sí que volia preguntar-li, perdó, perquè em dóna la impressió que, a banda del fet en si, que és lo greu per a les persones afectades, hem assistit a una cerimònia de la confusió aquestes últimes setmanes que en gent molt desprotegida, jo me clavé en la seva pell i tenen que haver-li clavat molta por, no? Tenen por inclús d'aproximar-se perquè ha hagut molta confusió, moltes declaracions contradictòries. Però jo pense que ve també un poc causat perquè és una regulació nova estatal
i en cada comunitat autònoma li s'ha donat una interpretació respecte a determinades qüestions que no era única, sinó que hi havia divergències, i això ha ajudat també a crear confusió. Però jo el que vull dir és que ningú ciutadà, absolutament ningú, i això ja ho ha explicat el conseller de Sanitat, va quedar desatès, va atendre's a tot el món. Així no canvia el sistema sanitari, el que canvien són les condicions d'assegurament, aquesta és la clau. Fins ara, l'estar empadronat donava dret a tindre la targeta sanitària i a l'assistència sanitària gratuïta. A partir d'ara, a partir del dia 1 de setembre, no és suficient estar empadronat, és que estar en possessió, si no eres espanyol, si no tens la nacionalitat espanyola, de la targeta de residència per tindre la targeta sanitària. I un ciutadà estranger que avui no tinga la targeta sanitària perquè no té la targeta de residència, anirà a un centre de salut, a un hospital, i serà com ara. És a dir, anirà al mostrador d'admissió i li prendran les dades. Després passarà i rebrà l'atenció mèdica i sanitària que precise, la que precise. I el que sí canvia és el sistema de la facturació. A partir d'ara, per a aquesta persona que no té targeta sanitària perquè no és espanyola i no té targeta de residència, no resideix legalment en Espanya, el primer que li se preguntarà és si té un segur privat. Si té segur privat, es cobra del segur privat. Si no té segur privat, es mira si n'hi ha un conveni de reciprocitat en el seu país, li se factura al seu país. Si no ho té, li se factura a la persona. I si la persona no té recursos, aquesta assistència sanitària serà a càrrec del sistema sanitari, és a dir, de la butxaca de tots els valencians i en altres comunitats, de tots els espanyols. Com està ara. Però la persona sense recursos serà atesa. És com està ara. Si s'haver explicat el primer dia, jo crec que s'haver evitat un poc. Sí, el que passa és que de veritat que hi ha hagut molta confusió. Vull añadir una cosa perquè pense que és molt important. La mesura el que busca és tindre un efecte dissuasori. Què estava passant fins ara? Fins ara estava passant que persones que tenien la residència legal en Espanya i residien en totes les de la llei, per la figura de l'agrupació familiar, portaven els seus familiars. Els seus familiars s'empadronaven i a partir d'ahir tenien targeta sanitària i assistència sanitària gratuïta. I això, aquesta picaresca, és el que es vol evitar. I la mesura té més de caràcter dissuasori que realment d'aplicació en el sentit en què s'ha dit. S'ha donat un dato que és molt revelador. A l'entrar en vigor la mesura, el Ministeri de Sanitat detecta que n'hi ha 910.000 targetes sanitàries espanyoles de persones que es donen de baixa per aquesta nova regulació. D'aquestes 910.000, la meitat, unes 450.000, estan en l'estranger. Ja no estan en Espanya. Però què és el que passa? Que encara és més greu. És que un ciutadà en targeta sanitària espanyola que estiga en un país de la Unió Europea, en aquesta targeta sanitària pot anar, rebre atenció sanitària en aquest país i després, en un mecanisme que té la Unió Europea, que nosaltres ens hem acollit ara també, fa poquet, facturar-li a l'estat espanyol. Per això era molt important donar de baixa aquestes targetes sanitàries. El que es busca és un estalvi, però en algo que és racional. Solo pedir una puntualización. Cuando se dice que se va a atender a cualquier persona exactamente igual que hasta ahora, las urgencias se sobreentiende, por supuesto, pero cualquier tipo de tratamiento, porque no se ha explicado bien hasta ahora. Sí, efectivamente, però és que, a més, per al tema de les urgències està dit expressament en la llei que l'atenció d'urgència per una malaltia, un accident greu, s'atén com a qualsevol espanyol. Les embarassades, en tot el període de l'embaràs, el part i el postpart, s'atén com a qualsevol espanyola, i als menors de 18 anys tot absolutament com a qualsevol espanyol de manera gratuïta. Si el que canvia és l'assegurament, s'atendrà a les persones, els metges no poden deixar d'atendre a les persones, el que passa és que es facturarà. I al facturar, si es pot es cobra i si no es pot serà com està ara. Però evitarem la picaresca anterior, que aquesta picaresca al final de l'any són molts milions d'euros per a Espanya i també per a la Comunitat Valenciana. Estem assistint en els últims mesos de molts EROs en empreses públiques. S'han acabat ja o hi ha més? Bueno, jo el primer que... Acabar les empreses públiques. Sí. Nosaltres estem immersos en un procés de
reducció del sector públic empresarial, per lo que parlàvem abans. Tenim que fer una administració sostenible. Fer administració sostenible implica per reduir el tamany del nostre sector públic empresarial. En aquest procés, que és complex, perquè hi parlem de liquidacions, parlem de fusions, parlem d'absorcions, parlem també d'ERES, anem a passar de 46 empreses públiques a 6 grups sectorials molt més menuts. I en el tema de les fundacions anem a passar de 39, hem passat ja de 39 a 11 fundacions, estem ja en l'última fase d'esta tramitació i anem a quedar-nos només en 11 fundacions. I desgraciadament per aconseguir aquest adelgassament tenim que fer ERES, perquè d'altra manera no ho poden aconseguir. I nosaltres som conscients de que quan es fa un ERE és una mesura molt dolorosa que implica un problema molt seriós i molt greu per a les persones que van a veure afectades, però és que no tenim altra solució, perquè al final, i ens passaria en la majoria de les empreses, si nosaltres no donarem viabilitat econòmica a aquestes empreses públiques, no sols en ERES, tinc que dir que tot això va acompanyat d'altres mesures de tipus econòmic, moltes d'elles entrarien en causa de dissolució i liquidació. I entonces, en compte de perdre només els llocs de treball que es deriven de l'ERE, es perdrien el 100% dels llocs de treball. I això és una cosa que tenim que evitar. És insostenible el sistema públic, el sector públic empresarial que tenim en la Comunitat Valenciana en aquests moments. Aquesta és la realitat, i així n'hi ha que dir-li als ciutadans, hi ha que dir-los la veritat i hi ha que intentar explicar-los les coses de manera que entenguen el per què, i el per què en aquest cas és que aquí, com dèiem abans, els ingressos han caigut d'una manera brutal i nosaltres no podem sostindre aquesta administració. Sostindre aquesta administració implicaria que aquesta administració col·lapsara absolutament, i el que tenim que fer és aconseguir una administració que siga sostenible, perquè això després serà garantia de poder mantindre el nostre autogovern, les nostres institucions, i poder disfrutar, poder gaudir de les avantatges que té ser una comunitat autònoma i tenir les nostres competències. En tot aquest procés, de tota manera, traumàtic, perquè al final no sé si eren 2.500 treballadors els afectats en el pregal, jo sí que tire de menys una cosa, i més que res per això, precisament per la traumàtic que és el procés. Moltes d'aquestes empreses públiques s'han publicat, s'han comptat relativament prou irregularitats, i ja no dic irregularitats en matèria de fiscalia o de tal, que qualsevol govern té obligació de dur-s'hi veu, sinó simplement irregularitats de mala gestió. Els equips directius de la majoria d'aquestes empreses són els mateixos. De deberes, en una empresa, imagines vostè que no és una empresa pública, una empresa que ha estat gestionada de manera que ha generat un deute de 100 no sé quants milions anuals durant molts anys, que no està massa clar si realment s'ha fet una gestió econòmica solvent, i li parla d'una gestió econòmica solvent, no entra en temes ja que inclús alguns estan en fiscalia o estan en juís oberts d'alguna empresa pública. Realment, de deberes vostè deixaria el mateix equip directiu que continuarà gestionant aquesta empresa que pràcticament està quebrat? Bueno, jo el que vull dir és que... Mentre es despedeix a nombrosos treballadors, me refereix. El primer que vull dir és que des del procés de reestructuració de tot el sector públic empresarial estan produint-se i seguiran produint-se canvis en la gestió i en la direcció de tot el sector i, per tant, de moltes empreses. Però també vull dir que les comptes de totes aquestes empreses estan auditats i estan fiscalitzats per la Sindicatura de Comptes, i si s'ha detectat per aquests organismes, que no és el cas, alguna irregularitat, el que es fa és posar-li remei, i per supost, quan ha hagut algun tipus d'irregularitat que puga tindre el caràcter de delicte, en aquests casos el que es fa és, hi ha una investigació de la Fiscalia, de la Policia, de la Justícia, nosaltres col·laborar 100% en aquest tipus d'investigacions, perquè aquí també és una cosa que jo vull deixar ben clar, nosaltres estem en un estat de dret, quan es parlen de responsabilitats, uno té que delimitar l'àmbit d'aquesta responsabilitat i després es podrà exercir davant del tribunal o l'òrgan administratiu corresponent. Parlar en abstracte poden generar o pot acarrear moltes injustícies. Aquesta és la situació, i és veritat que les empreses públiques han acumulat molt de deute, però tenim que tenir en compte que aquest deute està en la majoria de les empreses en inversions, estan ahí, es pot veure.
quan diuen és que Ciegsa té 2.000 milions d'euros de deute. Sí, però Ciegsa entre el 2003 i el 2011, que ha fet tota la gestió de construcció de centres en la Comunitat Valenciana, ha construït 420 col·legis i instituts. Ahí està el deute de Ciegsa en l'aval de la Generalitat, i així podríem anar repassant cas per cas. Vull dir-se que aquests comptes estan auditats, estan fiscalitzats per la sindicatura i han passat tots els filtres en aquest sentit. Sí, però no crec, vicepresident, que tant en el tema de les empreses públiques, que és una part important, com en el tema del deute que parlaven abans, vostès es limiten a justificar això en la caiguda d'ingressos. Però no faltaria algo d'autocrítica després de 17 anys de govern de Partit Popular en la Comunitat Valenciana, de reconèixer que algunes coses, almenys algunes coses, no s'han fet del tot bé? Ja no parle d'irregularitats com parlava ara Paco, parle en general, de dir, ara jo crec que el telespectador diu, home, com és possible que ara es reduïsquen a la meitat o les fundacions de 35 a 5 a soles per la caiguda d'ingressos, o s'han passat 4 pobles a lo llarg dels últims anys, vostè em dirà que en altres comunitats, altres partits, però jo soc valencià, estic parlant així, i de la realitat. No cal algo d'autocrítica, inclús política, des del punt de vista, insistir, que el PP governa així des de l'any 95? Sí, evidentment, jo pense que tots cometem errors, però jo vull parlar també del cas de la Comunitat Valenciana, no d'altres comunitats, perquè pense que no tenim que perdre mai la perspectiva. Quan va arribar el procés de l'autonomia, antes de les transferències, esta regió, entonces era la regió valenciana, ja tenia un dèficit d'inversió per part de l'Estat, entonces estat centralitzat. Hi havia diferències respecte d'altres comunitats autònomes, i aquí quan vam començar en l'autonomia vam tindre que fer un gran esforç per a poder prestar alguns serveis. Després està el tema del finançament autonòmic, que és veritat que nosaltres estem en una situació de clara discriminació respecte de la resta de l'estat espanyol. En els últims 8 anys, entre el 2003 i el 2011, si ens hagueren pagat en la mitja, nosaltres avui tindríem 12.103 milions d'euros més i un 58% probablement del deute menys, i això n'hi ha que dir-ho. El que tenim que partir és que successius governs s'han plantejat la tessitura de dir, bueno, què fem? Per no endeudar-nos no invertim, o volem que la Comunitat Valenciana tingui el que es mereix encara que això ens genere deute? Bueno, pues es va optar per la segona opció, i efectivament tenia un deute important, però durant aquests mateixos 8 anys en què hem estat discriminats en el finançament autonòmic, continuem a dia d'avui. En la Comunitat Valenciana s'han construït 8 hospitals, s'han construït 98 centres de salut, s'han construït 420 col·legis i instituts, com dia abans, 278 òrgans judicials, 412 quilòmetres de carreteres a càrrec de la Generalitat exclusivament. I podrien citar més coses, i això és moltíssim, i això és ahí, i això és qualitat de vida. Els nostres fills poden estudiar en millors condicions perquè tenen millors centres, i tenim bons hospitals i tenim bons centres de salut. Que s'han comès errors? Evidentment. Que no s'haurà acertat en totes les inversions? Segur. Jo he sigut alcalde 10 anys un poble i segur que no ha acertat en totes les decisions ni en totes les inversions que ha fet, segur. No, l'únic que anava a dir, jo li dono la raó perquè en el tema del finançament jo estic sempre encès, perquè és de veres que estem els valencians des de fa molt de temps pràcticament en el penúltim lloc, crec, de finançament, i això és una injustícia, ens està costant més deute, etc. Però ara vostè parlava dels 8 últims anys i jo dic 8 anys i 8 mesos ja, perquè jo ara sí que esperaria de Mariano Rajoy, que el va prometre, que és del mateix partit que vostès, etc., una exigència del president Fabra seriosa, i no me val això de és que ara no és moment perquè no tenim ni uno. És que és un tema, jo crec que de justícia per als valencians, el tema del finançament econòmic, que evidentment podria resoldre part de la situació financera. Sí, efectivament, però jo tinc que dir que el president Fabra, el dia que es va reunir amb el president del govern, Mariano Rajoy, el primer que va exigir és un canvi en el model de finançament per deixar d'estar discriminats. Sí, però no s'ha fet. No s'ha fet, però es farà. Estem convençuts de que això arribarà. Ni se ha hecho ni se ha anunciado. Pero bueno, sí queda esa sensación de que probablemente la crisis, la situación económica en la que estamos está
tapándolo un poco todo. Estamos muy atentos a que mañana hay que volver a abrir la persiana, a que hay que tapar este agujero, etcétera. Entonces, al hilo de lo que decía Bernardo, sí queda la sensación de que esas viejas reivindicaciones, estaba hablando ahora de la financiación, yo creo que los años de Zapatero en el poder, aquí desde la Comunidad Valenciana, los primeros años fueron aquello del agua, el trasvase, nos han quitado el trasvase, la segunda parte fue efectivamente el tema de la financiación. Parece que han pasado a un segundo plano, no sé si continúan en agenda, aunque sea en segundo plano, o si han desaparecido directamente. No, no han desaparegut i estan en l'agenda. En el tema del trasbassament, afortunadament avui hi ha un ministre que ha dit que en el consens de tots vol fer un pla hidrològic nou, que és el que nosaltres hem demanat sempre. I dins d'aquest pla hidrològic nou que es materialitza la solidaritat hídrica entre les regions, i a partir d'ahí podem començar a parlar de trasbase. Aquest tema està encausat per aquesta via. En quant al finançament, nosaltres és veritat que no és el millor moment, no podem negar-ho. L'estat espanyol també té problemes econòmics molt importants per a plantejar-se un canvi de model, però a pesar d'això, i li ho han dit al govern i li ho direm les vegades que faci falta, nosaltres exigim que quan antes es produïsca el canvi de model de finançament. I dins del Ministeri d'Hacienda ja n'hi ha una comissió, i això ja ho va dir el conseller d'Hisenda en el seu moment, que ja està treballant i que només es puga i que volen que siga el antes possible, que ja es materialitzi aquest canvi. Els valencians no volem tindre més que ningú, però tampoc menys que ningú. Si volem estar en la mitja, si és que en això ens conformem. Sí, una cosa és que està bé jo que el de Samai me feia a mi il·lusió preguntar-li personalment, dir que si no se me'n vaya no li ho pregunte. Dir, vostè porta ja una temporada, és un consell que va anomenar l'anterior president Paco Camps i demés, i toca ja, no vaig a dir remodelar el consell, que si no tots diuen no, això ho decideix el president, no, refrescar el consell. Dir, seria ja, ha sigut un temps no massa llarg el que porten vostès, però sí molt complex, molt complicat. Dir, abans del debat de política general, que a més alguna cosa s'ha publicat per ahir, ni que siguin rumors i demés. Dir, tocaria ja o n'hi ha alguna previsió de que se poguera donar una nova forma al govern autonòmic? Jo és que pense que dir remodelació o refrescar és com parlar de rescat o dir-ho d'una altra manera. Caram, jo que havia buscat la paraula. Jo crec que el president ho va deixar ben clar. És molt polític, està ja com els polítics, Paco, ja canviant els termes. Això és cosa del president, jo no sé res. Refresquem? Però és que refrescar també és competència del president. Tot el que siga govern autonòmic en l'Estatut d'Autonomia en la mà és competència del president. El president a nosaltres el que ens ha demanat és que donem el millor de nosaltres en esta època que ve, que va seguir sent una època complicada, i que estiguem al costat dels ciutadans i que treballem tots els dies per treure aquesta comunitat endavant. I això és el que fa tot el govern de veritat, amb molt d'empenyo i amb molta il·lusió, perquè sabem que, com deia al principi, estem convençuts de que totes aquestes mesures al final van a donar resultats i la comunitat valenciana va eixir de la crisi, perquè a més tenim un territori i uns ciutadans amb moltíssima potència. I a l'última pregunta, i tant que jo també volia preguntar-li, pensa que la imatge de la comunitat valenciana pel que fa a la imatge de malbaratament, de corrupció, ha millorat? Perquè encara continuen havent diputats imputats en les Corts Valencianes. Bueno, jo, començant per al final, el primer que vull dir és que la postura del govern valencià i del president Fabra en la corrupció és de tolerància zero. I la col·laboració en l'administració de justícia en qualsevol assumpte d'aquest tipus va ser total i absoluta. Pense que també el president Fabra ha deixat ben clar dins del seu govern que vol la màxima exemplaritat i transparència en els seus càrrecs públics i que ha fet els canvis que ha considerat que tenia que fer i que farà en el futur en el moment en què corresponga. A partir d'ahí també defensar el que és la presumpció d'innocència. Estem parlant de persones que no estan condenades, que no tenen ni siquiera una apertura de juí oral i tenim que respectar un dret constitucional com és la presumpció d'innocència. I en l'altra part de la pregunta, si ha millorat o no la imatge de la comunitat valenciana, jo no sabria dir exactament si en aquests últims mesos ha millorat o no, però sí que tinc dues coses com a molt certes. La primera és que sí que hi ha una percepció de que hi ha un govern i una comunitat que estan treballant i treballen moltíssim per eixir de la crisi. I la segona qüestió és que, a pesar de que alguns s'empenyen en donar una imatge negativa d'esta comunitat,
esta comunitat és molt potent. I estem veient-ho ara, per exemple, en els datos que tenim d'ocupació turística, que aquí han vingut més estrangers que ningú any, a pesar de que de la situació econòmica, no d'Espanya, sinó d'Europa, estem creixent. I estem veient com les nostres exportacions estan també creixent tots els mesos i durant els últims anys. I estem veient un dato molt curiós, i en això acaba, de l'Institut Nacional d'Estadística de creació de societats en la Comunitat Valenciana en el mes de juny, l'últim dato disponible. Aquí es van tancar 133 societats, però és que se'n van obrir 844. És que en plena crisi, en el pitjor de la crisi, els valencians arriesguen inclús el seu patrimoni i creen empreses, i això és molt important i a mi això em fa ser molt optimista. Jo estic convençut i crec molt en el caràcter emprenedor dels valencians, crec molt en aquesta comunitat. Jo sé que si els valencians volem, podem, i sense dubte que volem. Moltíssimes gràcies, vicepresident José Giscard, per haver-nos acompanyat en aquest inici de temporada del Raonem. Moltes gràcies per les seves paraules. Nosaltres fem una pauseta per a la publicitat i de seguida en 3 minuts tornem i continuem analitzant com serà aquest inici de curs polític a la Comunitat Valenciana. Fins ara.